Però els crims només són la cara més amarga d'una violència masclista que obliga a desenes de milers de dones a suportar aquestes situacions. Tot i tenir una llei estatal contra la violència de gènere que porta 14 anys en vigor, però que no acaba amb el problema. Perquè necessitem més recursos i més recolzament, perquè a totes les dones en situació de violència masclista puguin trencar el silenci i sortir-se'n. Necessitem prevenció, perquè la violència no sigui una opció vàlida en les relacions de parella. Necessitem recursos per garantir una atenció digna i de qualitat a les dones en situació de violència masclista per a la seva total recuperació i especialment en tot el procés de denúncies i procediments judicials. Necessitem més formació pels professionals que treballen en l'atenció a la violència masclista i necessitem més professionals especialitzats en l'atenció a filles i fills perquè el futur de casa nostra sigui un país lliure de violència masclista. I que ens alegrem que finalment els 50.000 euros que formen part de l'acord que van fer pel pressupost d'aquest any es destinin a Préssec, a neteja viària i també que els 6.600 d'estudis i treballs tècnics de comerç puguin ser gestionats a parts iguals per la Unió de Botiguers i per l'Associació de Comerciants de l'illa. Gràcies. Gràcies, senyora alcaldessa. Únicament per dir que el nostre posicionament serà a favor i que precisament avui que acabem de llegir aquest manifest del Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència envers les dones, una de les formes d'aquesta violència és precisament la prostitució a través de totes les xarxes de tracte de persones. Per tant, considerem que és adient aquesta modificació, inclús el moment en què s'ha escollit per fer-la. I com deia abans, votarem a favor. Gràcies. Nosaltres també la intervenció és la mateixa per aquest punt 5 i pel punt número 6. En els dos casos, bé sigui l'ajut per contractació de personal o bé com a autoocupació d'autònoms, creiem que són dues bones mesures perquè el que pretenen no és un ajut per passar uns mesos, sinó que el que pretén és un ajut en perspectiva de poder sortir del cercle d'atur en què es troben moltes persones. Per tant, hi votarem a favor. Gràcies. També el punt 7 i el punt 8 el resumirem amb una breu intervenció. Creiem que, igual que s'ha fet en altres ocasions, fer aquest encàrrec a l'empresa municipal Préssec és molt adient per aprofitar l'experiència dels treballadors de la mateixa i perquè la gent que es contracti pugui aprendre al seu costat un ofici i que això els permeti que quan s'acabin aquests contractes puguin continuar trobant feina. Gràcies. Prioritat a les contractacions durant 12 mesos de persones més grans de 52 anys que no tenen cotització suficient perquè se'ls reconegui la pensió i que d'aquesta manera aquestes persones veuran resolt un problema molt greu que tenen a l'horitzó molt proper. Gràcies. Pràcticament ja s'ha dit tot el que es podia dir, únicament apuntar que aquestes bases del concurs de talent el que animen és a formar-se i a pensar. I formar-se a pensar és, en definitiva, preparar-se per al futur laboral que tindran al cap d'uns anys tots els nostres estudiants que tenim ara a la ciutat i que això els permetrà, repeteixo, estar preparats per donar el salt a un mercat laboral. Gràcies. Gràcies únicament per dir que, com que des del nostre grup no considerem necessari el Consorci per la Normalització Lingüística a aquestes alçades, el posicionament serà l'abstenció. Gràcies. El hecho de hablar el último ocasiona que a veces la intervención que se tiene preparada coincida exactamente con la anterior. Y en este caso, simplemente decir que nos abstendremos exactamente por los mismos motivos que ha expresado el portavoz de Gaba Si Se Puede. Coincidimos con ellos en el análisis y en el sentido de voto. Gracias. Compartimos con el Grupo Municipal de Convergencia y Unión la frase que ponen en su declaración, que sempre estarem al costat de la defensa dels drets civils i democràtics i per donar veu a la ciudadanía, porque justamente eso es defender la democracia. Pero es prácticamente lo único que compartimos, pues no hay presos políticos, son políticos presos y no hay exiliados, son huidos de la justicia. Su opinión sobre la actuación de la justicia es tan respetable como cualquier otra, pero no utilicen mentiras para hacer bueno aquello que no lo es. Y como ejemplo
pongo la frase, el dret a decidir reconegut per a tots els pobles del món en els tractats internacionals. Es falso y lo saben, pero por si aún queda algún incauto o incauta por ahí que no se hayan enterado, sigan ustedes repitiéndolo. Exigen a la justicia la absolución de unas personas, exigen la libertad inmediata e incondicional de los políticos presos y presas y el retorno de los huidos y huidas de la justicia. Pero en el punto tercero denuncian la manca de separació de poders a l'estat espanyol. Entonces lo que ustedes exigen en los puntos segundo y cuarto, ¿qué es? Sino una injerencia en el ámbito judicial y un ataque frontal a su independencia que elimina la separación de poderes. Quizá le parezca extraño a los partidos que votaron la ley de transitoriedad en que proponían que a los jueces los nombrase a dedo el presidente de la presunta república, acabando así con la independencia del Poder Judicial, base y esencia de la democracia y del principio de igualdad, pero eso se llama Estado de Derecho. Quizá les parezca extraño, pero repito, se llama Estado de Derecho. Y las leyes de ese Estado de Derecho están para perseguir a presuntos delincuentes de cualquier tipo, y entre ellos también a los que han usado dinero público para hacer un referéndum ilegal y para financiar su golpe de Estado contra la democracia, en lugar de usarlo para lo que se tenía que haber destinado, aunque el portavoz del PDeCAT no los considere importantes, como por ejemplo a la mejora de las condiciones laborales de médicos, de bomberos, de los docentes o a incrementar los servicios sociales o las viviendas de alquiler. Son ustedes quienes no respetan la separación de poderes, quienes dicen que no acatan las sentencias. No han conseguido la República, pero les aseguro que, vistas sus actuaciones, de lo que sí van camino es de conseguir el apellido de bananera. Muchas gracias. Estem a favor de la vida, òbviament. El que passa és que creiem que aquesta qüestió s'hauria de tenir ben clar que el primer responsable de la matança de civils i, per tant, de la matança de persones innocents són les parts en conflicte. Perquè les parts en conflicte no és només l'Aràbia Saudita, sinó que també serien els rebels hutsis recolzats per Iran i totes les parts en conflicte. El dret internacional humanitari no és mirar qui utilitza les armes i les raons per les quals les utilitza, sinó el fet d'utilitzar-les en contra de la població civil, en contra de les persones innocents. I sí, una altra de les coses que tampoc ens agrada d'aquesta declaració política és el seu to, com qualificar-ho, potser pejoratiu, cap a Espanya. Quan, efectivament, per les empreses armamentístiques catalanes són una de les principals proveïdores d'arma a Aràbia Saudita. I també Catalunya i el País Basc són els responsables de la major part de venda d'armes i municions de l'Estat, o sigui, del nostre país, Espanya. I, efectivament, segons vostès, el principal responsable de tot el que passa en el nostre territori, Espanya, és tan sols aquest, i s'obliden de les empreses catalanes que subministren les armes als conflictes bèl·lics. Quina és la posició de Ciutadans? Com van dir al Congrés dels Diputats, al Parlament Europeu i posteriorment al Parlament de Catalunya, creiem que aquesta és una qüestió molt important que nosaltres, com europeistes que som, s'ha de tractar amb un ens superior com és la Unió Europea. Aquesta declaració ja ha estat votada en tots els ens territorials superiors al municipal i creiem que arriba tard. Per tot això votarem abstenció.